explicar als romans, els xiquets, com ara Batos, que anaven al col·legi a l'època romana, com escrivien? Què escrivien? Un estilus. Un llapis. Tots els xiquets i xiquetes portaven una tauleta de cera, perquè aleshores no existia el paper com ara. Existia el papir. El papir és aquest paper d'aquí. Amb una planta. Amb una planta és. En fusta gairebé. És una fibra vegetal. S'escrivia, es fabricava amb una planta, com ara aquest que està fabricat, amb una planta originària d'Egipte que es deia papir. El papir era una fibra vegetal. Trenant totes les fibres vegetals i amb una rutina s'aconseguia fer un paper. I amb això s'escrivien missatges i podien escriure el romànic. Amb el papir i la tauleta de cera era el principal suport que tenien els romans per escriure. I després també tenien una altra cosa, que era la pintura. La pintura que aconseguien amb fibres vegetals i amb un aglutinant, fibres vegetals i flors de diferents colors, i amb un aglutinant per poder pintar, perquè quedés fixada a la paret el... digues. La planta de com seria? Papir. I és originària, els romans la van exportar del delta del Nil. On vivia? Qui vivia al Nil? Els egipcis. Molt bé, els egipcis vivien al Nil. I d'allà van aprendre a manipular la planta per a fabricar aquest cub. Ara us anirem passant perquè el vegueu. No, per això no. Amb la tauleta de cera arribava a classe i començava la lliçó. No, ja pot començar. La tauleta de cera, la cera, estava feta de cera d'abella. I amb la qual cosa podien anar escrivint amb un punxó, o amb una canya o algo punxegut, i anaven gravant les notes. Les notes que potser després, quan ja havien après, ho borraven. I ho borraven amb el mateix tipus. Es deia estilus. A veure, fes una demostració, ara. Ensenya-ho. Com estilus. Molt bé. Ara explicarà. Ara dic. Què és això? Molt bé. Ara l'Ara explica. Clar, amb això no se veu gaire bé. I ara el que fa, ha escrit Dana, i ara el que fa és borrar-ho una altra vegada per poder reaprofitar la cera i tornar a prendre uns apunts. Estes tauletes de cera podien ser més o menys grans. De l'1 al 10 és un joc. És un joc a què tots sabem sumar i restar. A veure, sí. A que sí? Doncs farem un joc. Digues. És que ma mare ja prova ensenyar els números romanos del casament. Ah, tu ja ho saps, eh? 2. El número 3. 4. 5. 6. 7. De la cartolina i en els números tal com els coneixem nosaltres. És la numeració que s'anomena, que hem heredat, dels àrabs. És la numeració àrab. Els àrabs tenen els mateixos números que nosaltres. Nosaltres els hem adoptat dels àrabs. La numeració àrab. Tenia la numeració que es diu llatina, que moltes vegades...